som d'esquerres tenim molt clar que haurien de ser un element troncal en el plec de clàusules, en el plec de condicions de la contractació, però el govern actual de la paeria el que fa és ajustar-se a uns mínims que els permeti poder-se dir progressistes, però no realment amb un estil de fer d'esquerres autèntiques. És la realitat que ens tocarà viure i conviure en el que queda de mandat. Centrant-me en la meva exposició sobre el tema d'aquest plec de condicions pel contracte del Museu Morera a l'antiga Audiència, tenim a votació la proposta de les clàusules per a la contractació de les obres que han de permetre l'adequació de l'antiga Audiència Provincial al futur Museu Morera a la Rambla Ferran. De tots és coneguda la posició històrica del grup d'Esquerra envers la ubicació del museu en el centre històric, on hauríem aconseguit cohesionar xarxa de museus, urbanisme i cohesió social. Sembla ser, vista la realitat, que no serà i no ha estat així. Aquest plec de contracte ens defineix la inversió, la qual per arranjar una audiència que és propietat de l'Estat, no ho oblidem, haurem d'invertir, segons clàusules, segons plec de condicions, 4,8 milions. En honor a la veritat, cal dir que hi ha ajudes de tercers, per cert, moltes gràcies als benefactors externs. Aquesta actuació comportarà traslladar i moure tots els empleats públics, com aquí s'ha mencionat, a altres dependències de la ciutat, amb la qual cosa caldrà assumir una altra despesa afegida, que segons sembla ser serà al voltant de 700.000 euros, o almenys això se'ns va comentar a la comissió, entre maquinari i material. També cal tenir present que aquesta ubicació remodelada de l'antiga Audiència no disposarà de suficient espai el qual permeti guardar i efectuar els canvis d'exposicions a l'alçada dels temps que ens movem, amb la qual cosa, un cop inaugurada, ja haurem d'estar pensant on i com aconseguim disposar d'aquest espai, que òbviament és indispensable per a tot museu. A mode de rematada d'aquesta actuació, que ni ens convenç el lloc, ni la inversió, ni l'estratègia, cal dir que, a data d'avui, segons ens consta, no tenim ben lligat l'ús d'aquest edifici, que no és nostre, recordem-ho, per a usos de museu o museístics, amb la qual cosa ens podem trobar que el dia de demà el seu propietari, és a dir, l'Estat, ens busqui les pessigolles, cosa que una administració com la nostra no és de rebut que actuï així. Per tot plegat, ens abstenim en el plec de condicions d'aquest contracte, però deixem ben clar que, punt A, costarà molt més del que es licita el plec per tema trasllat i no disposar d'espai suficient, i punt B, no tenim lligat amb el propietari l'ús museístic, o no tenim constància que estigui lligat l'ús museístic que en farem com a inquilins. Moltes gràcies.